Hola. Benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Aquest inici de tardor s'està mostrant una mica variable, com tocaria, de fet, doncs anem tenint dies molt agradables de migdia, que per moments recorden fins i tot a la primavera, i en canvi a primera hora del matí fa força fresca. I en efecte, la setmana ha estat dominada per moltes estones de sol i cels prou clars, que han fet que les màximes pugessin dels 19 als 24 graus. Les mínimes han pujat també dels 9 als 13. I han tingut un parell d'episodis de precipitació lleus que han deixat entre 10 i 15 litres per metre quadrat. I per la cap de setmana esperem encara una millora del temps, que ens portaria una neteja del cel des de divendres al vespre, que ja ens deixaria el cel prou serè tant dissabte com diumenge. Els núvols de divendres no deixaran pluges i el dissabte i el diumenge tampoc no esperem precipitacions, així que tindrem un cap de setmana de tardor ben tranquil. Així, el dissabte serà una jornada tranquil·la, agradable, tardorenca, amb núvols prims, només decoratius, però atenció, bàsicament tindrem domini del sol. Les temperatures arribaran als 23 graus de màxima i als 13 de mínima. Diumenge les temperatures continuaran en aquest mateix rang, però es consolidaria el domini del sol i tindríem un celatge encara més clar. La mar estarà una mica remoguda, doncs tindrem forts vents procedents del nord que aixecaran onades que poden estar entre els 25 centímetres i els 2 metres i mig, però mar endins. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 20 graus. El vent serà intens de ponent el divendres i girant a nord el dissabte i diumenge, bufant amb més força a la costa amb cops que poden superar els 25 km per hora. La setmana vinent continuarem amb aquesta dinàmica tardorenca, però amb temperatures encara suaus. Tindrem màximes d'entre 19 i 23 graus i mínimes que sí que pujaran una mica dels 9 als 12 graus. Dominaran els cels clars amb alguns intervals de núvols prims. I avui ens ha acompanyat aquesta fotografia de Lluís Amat des de la Mar Menuda. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A FiberTossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones residències per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. FiberTossa. La fibra tossenca ja és aquí.